La Germania va ser un moviment social de revolta popular contra els estaments poderosos de la ciutat i del regne de València, que provocava una guerra amb disturbis i batalles en terres valencianes durant els anys 1519 i 1523. Els menestrals i els estaments més populars s'oposaren a la noblesa i l'oligarquia i arribaren a controlar el poder municipal del cap i casal, creant una junta d'estretge que repetia en altres ciutats i viles del país. Però el poder de la monarquia, aliat a la noblesa local, acabà per vèncer. Molts agermanats moriren en les batalles i d'altres foren ajusticiats després pel poder virreinal, que també imposà fortes penes econòmiques sobre els homes i sobre els llocs que havien recolzat la Germania. Aquell moviment, ara quasi oblidat, significà la primera ocasió que el poble valencià reaccionà davant d'un problema, tot i que va ser vençut. La Germania també generà una altra problemàtica amb el temps. En batejar a la força els musulmans vassalls de la noblesa, va fer aparèixer allò que amb el temps seria conegut com el problema morisc, un drama que acabaria el 1609. Doneu-nos
del sud. Només diré que la mort i el saqueig i la fam i la destrucció omplien tot el regne. No contaré la batalla per guanyar el castell de Corbera i les tropes quan entraren a Moixent, ni tampoc com els germanats pujaren al castell de Xàtiva i parlaren amb qui després seria el virrei de València, don Ferran d'Aragó, que portava ja tancat tants anys. No explicaré que a Alcalà de Xivert es mataren els morets que allà vivien, ni com els ducs de Sogorb guanyà Orpesa i després almenaren. Ja fa tants anys que no recorde molt bé què va ser abans i què va ser després. Sé dir que el duc de Gandia i el comte d'Oliva i el virrei que se n'anà a Dénia convocaren un dia a tots els cavallers i n'acudiren moltíssims amb armes i homes, però els agermanats es guanyaren a prop del riu per Nissa. I els grans homes i els nobles homes no s'ho esperaven i van tenir més por a la gent del poble, perquè molts dels camps de la terra varen morir allà. Va ser aquella una batalla on es va perdre tanta sang. I no sols això, sinó que la noblesa, des d'aquell dia, va ser l'objecte de burla del poble. I es cantaven cançons, anys després, sobre el setger de la Torre de Silla, on la gent s'enreia de la seua covardia, que ningú podia dir de Silla a València, qui d'ells corria més per salvar la vida.
on vivien molts moros que s'havien refugiat en coves en una muntanyeta. Recorde molt bé que l'exèrcit va avançar cap a ells, com si fos una serp immensa, i per on passava s'aixecava la pols blanquíssima, com si fos neu. Una neu estranya que arribava al cel com el fum de les fogueres. I ho sé ben bé tot, perquè jo vaig estar allà. Quan arribaren els uns i els altres es varen buscar a aquells que adoraven a Mahoma. I els trobaren ací i allà, amagats. Els portaren a poc, lligats, davant del palau del senyor duc de la plaça, aquell poblet, i fent sonar les nostres músiques de glòria i d'alegria, es posaren en un roble, i ben junts. Després alguns van dir que havíem de matar-los,
sabien la nostra llengua i de seguida tots ho van saber i començaren a plorar i a cridar. I sense pensar-ho més vegades, els religiosos agafaren romaní i el mullaren en aigua i començaren a llançar-los per batejar-los. I deien les fórmules llatines que calia i molts de nosaltres també els llançàvem aigua, que ja era tota santa i bona i beneïda. Però aquells, en compte de mostrar alegria, feien horribles ganyotes i es revolcaven per terra com si tinguessin el dimoni al cos i cridaven al seu fals profeta i deien el nom d'Allah unes 100 vegades. I de sobte ens trobarem que, amb les espases en les mans, havíem començat a degollar-los, matar-los com a fos, per no continuar escoltant aquelles blasfèmies i perquè els frares deien que així anirien al cel sense temps de fer pecats. I la sang començava a omplir-ho tot. N'hi havia tanta que totes les robes s'anaven tacant i la plaça tota era roja i fins i tot les parets de les cases i el palau s'esguitaren tant que tot era roig de sang dels moros. Jo ho recorde ben bé.
va acabar. El capità Peris, que feia crides per València com si fos el rei i que robava les cases dels nobles com si fos l'amo de tots ells, poc s'imaginava la fi que tenia aparellada. I això que les coses semblava que li anaven bé. Va aconseguir guanyar els de virrei, a Silla, i aquells que se'n tornaren a Rebollet i tots feien burla d'ells i es cantaven cançonetes feridores. Però allò va ser perquè Alzira li envià reforços, no per ell, encara que Peris va entrar a València com un guanyador. Fins al punt que va voler donar assalt a la Seu, on molts nobles homes i famílies senceres havien deixat en dipòsit les seues joies i l'or i la moneda que tenien, perquè no sabien si podien defensar-se a les seues cases dels agermanats que campaven per València al seu plaer. Marquès de Centenari la tenien jurada i ben jurada. I un dia feren tocar les campanes de Cultural i arreglaren allà més de 6.000 homes, tots per capturar a Vicent Peris, que estaves a casa al carrer de la Mare de Déu de Gràcia, en una caseta seua on s'havia fet fort amb els seus amics i els més fidels i amb la seva esposa, amb qui tenia una filleta de poca edat. Allò va ser una gran batalla i només contra una sola casa de la ciutat. Anaren avançant pels carrers i pels terrats fins que Peris i els seus no tingueren més remei que entrar-se'n a la casa. I aquesta vegada no es deixaren pactar cap rendiment, com havia fet l'altra vegada, que va enganyar a tots i fins i tot al bisbe de Sogorb, dient-los que faria que rendir Xàtiva i Alzira i només ho feia per guanyar temps. No, aquella vegada l'enganxaren bé, botaven foc a la part baixa de sa casa i esperaren que el fum el fes eixir. La dona, amb la filleta en braços, va eixir la primera. I després, quan ella no podia resistir més, es va lliurar saltant per una finestra des de l'estudi on estava, amb una escala que va anar a posar el cenete.
ciri escopint sang. Una multitud incontrolada de gent començaren a apunyalar-lo i a colpejar-lo fins que va morir. I ningú va dir res, sinó que es va manar portar el seu cap a xàtiva perquè el poguessin veure els seus, i després el van posar dins una gavieta, penjat al portal de Sant Vicent, on havia d'estar molts anys. La casa de Vicent Peris va ser enderrocada fins als fonaments i sembrada de sal per a memòria en les de Benidorm. I amb una crida reial fou declarat traïdor ell i els seus descendents fins a la quarta generació. Déu haja tingut pietat de la seva ànima. Amén.
Temps després d'haver acabat la guerra o revolta dels agermanats, entrà a València per virreina Doña Germana de Foix, reina viuda d'Aragó. També era virrei i governador del regne de València. I tots deien que aquests virreis venien per posar la pau en la terra després d'unes campanyes tan cruels i després de tanta mort com s'havia sembrat per tot arreu. Però la reina i virreina sabia molt bé a què venia. Venia a enriquir-se amb les multes que es varen imposar als agermanats i s'havien de pagar durant anys i més anys. Tants que la reina i virreina es tornà a casar amb Ferran d'Aragó. I amb aquell senyor va seguir sense rica. Carles, que també rebia els beneficis d'aquella justícia que li posaren, penjant de les forques als sospitosos d'haver estat membres de la Germania i cobrant bones quantitats de diners als que havien pogut escapar de la mort a canvi de l'or. Aquella senyora que diuen que omplia caixes i caixons amb monedes i guardava tota la seva capella i pregava al seu costat a la vora d'aquell or. De cada
I la reina i virreina i els seus esposos successius al Palau del Real, mentre morien els agermanats i penjaven durant dies i mesos i anys en algunes forques dels camins del regne, cantaven i ballaven i feien sonar instruments bellament amb els nobles de la ciutat, que ara parlaven en llengua estrangera i cantaven i ballaven i feien sonar els instruments al so que dictaven els senyors virreis, ducs de Calàbria. I ara només algú se'n recorda d'allò, quan diuen als xiquets que vagin a dormir i estiguen quiets, que si no ho fan, vindrà el lleó de la Germania, que algunes nits encara, quan ningú se ho espera, passeja per Oliva.
Gràcies.